Hola nois, benvinguts a un vídeo i avui tornem a estar a Monònix. La veritat, el de l'últim dia ho deixarem córrer, d'acord? Ja aniré a buscar jo els materials un dia, jo soleta, allà, del chill, sí? Jo passo, no, o sigui, no. Va ser mala idea, concretament va ser molt mala idea, però no passa res. Avui, mira, primer de tot anem a buscar menjar. Ha crescut, no? Ja està. Està en català? Està en català avui, veieu? Vam perdre tots els materials, però almenys el tenim en català. Val la pena? Home, no sé jo, per molt que no tinguem el castell... Bueno, anava a dir... Abans de fer-me el castell, estaria bé tenir pedra. Perquè el castell... I per tenir pedra necessito un pic, però no puc tenir pic si no tinc ferro. És a dir, que avui ens farem una caseta de fusta perquè ho dic jo i punto. Bueno, ho dic jo i tampoc tenim gran cosa més a fer si no és anar a buscar ditxos ferro. I com que no em dóna la gana anar a buscar ditxos ferro, perquè si sóc jo, quina fusta vaig fer servir? En sèrio vaig fer servir de jungla, toca't els peus. I això què coi és? Pomer fosc. Què és un pomer fosc? Tot això és pomer fosc, en sèrio? No agafar ni una fusta de la que tocava, anem a buscar fusta. Que tampoc ens hem de fer la mansió de l'any aquí, vull dir que més aquests aquí sota, això així, i tenim fusta per parar un tren. És que res, perquè la caseta que tenim ara mateix fa més pena que l'últim capítol. I mira que això ja es diu. Mira, tornem a casa, sisplau. Vale, com tornem a casa? Sí... Per aquí. Vingut per aquí. Sabeu què? Ara que hi penso, que anem pel capítol 6 i encara no hem començat amb cap món. Bueno, és que no hem fet res. Està sent molt poc productiu. Això està sent molt poc productiu. Jo us prometo que el pròxim dia... Mireu, si voleu, apareixo full iron. Tot de ferro. Tot de ferro. Jo crec que l'últim capítol el van fer prou bé per anar full iron i, bueno, fins al moment final, que va ser una mica... trist. Bueno, una mica molt trist, però bueno, no passa res. El pròxim dia, si voleu, apareixo full iron. I caic al forral de les gallines. Mira, no sé què és més trist, si és la veritat. No en tinc... Espera, que he tirat l'estasa, clar, que em sobra. Però mira, tenim ous. Se m'ha trencat alguna cosa? Al llit. Me'n vaig d'aquí, jo plego, vull dir... No sé què faig malament. Digueu-m'ho. Ah, no, mira, guaita. Tenim llit. És que no podem anar així per la vida. Hauria de posar torxes, oi? Perquè no n'hi ha cap. Claro, no hi ha cap torxa, amb raó m'apareixen mostres. Ai, Déu meu senyor. Clar, que em queixo molt aquí, però tampoc és que hagi preparat res. Tapem això i no es notarà gens ni mica. Crec que no em dóna, Ara em faltarà un, ja veuràs. Toca't pels peus. Triste, de veritat, triste. Hòstia, no tinc terra. Vaig a fer un forat. Tu, vine, aparcau. Molt bé. M'he passat. Això ho posem aquí a cada banda perquè quedi bé. Que em faig un quadrat al qual? A veure, això de quan és? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale, doncs. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. I el 7 no l'havíem de posar, però com que som així especials, doncs el posem i punto. A veure, al mig, és en aquests dos? Sí, crec que sí. Veieu? Això ja és com més acollidor. Ara no ens entraran creepers, bueno, ens entraran clars que no ens podien entrar perquè tampoc hi havia lloc on entrar. A veure, jo crec que amb això podem dir que... Ai, que caic, sempre caic, no sé com ho faig. Podem dir que avancem. No poso terra, perquè si després l'he de treure per fer un supercastell serà un rotllo patatero, d'acord? Farem així. I em faig una porta que amb aquesta fusta serà més lletja que per un pare. Llavors m'agafo aquesta fusta, la poso aquí i faig... No sé quina porta és més lletja, la veritat no passa res. I sabia que era lletja, però tant no. No ho recordava jo, sembla això un... Ai, mira, m'he igual, ja. Desisteixo. Dimito. Estupendo. T'ha quedat estupendo. Estic morint de gana, però en veritat sí que tinc menjar, no? Sí, cosa bàrbara. Això ho poso a cuinar. I això em faig un pa. I ho rimo. Yeah. Ara em menjo plat de moro. I recupero mig. Estupendo. Hem de ser optimistes. I no ho estem sent. Em puc menjar un pepper? Sí. Doncs ala, recuperaos. Jo volia fer un corral per les gallines perquè allà dintre em fan pena. Aquelles gallines, triste, amb la mateixa, que no fa. Com es fa una valla? N'en tinc ni fava. Direu, t'estàs fent un corral abans de tenir
el castell, sí. Sí, perquè s'ha de tenir una base abans de fer una gran construcció. O sigui, necessites fonaments per a que es faci una valla. Sí. Necessites fonaments, oi? Abans de la casa, doncs els nostres fonaments és un lloc on viure. Tinc la sensació que no em dóna, eh? Tinc 9 valles. I les faig pujar? No, al costat. 1, 2, 3... Anem a pensar una mica amb el camp. Necessito 3 més. Oh! He tingut una idea bona! Bona. Ja veureu. Vale, ara que pugin, mira, ja han pujat. I ara que els he fet il·lusions, pues les tanco. Soc mala gent. Ja està! Corral de gallines meravellós. Ara ens faltaria tenir una ovella per poder fer-lo de posar llana aquí i no tenir una porta, no? Però no sé on tenim ovelles. N'hauríem de portar. Fem de grangers avui, eh? Fem constructor, grangers, producció. Sí, pim, pam. Comença la nostra prosperitat. Però necessito consultar una cosa. Algú em pot dir com es diu el forn que serveix perquè la pedra es cuini més ràpid? I bueno, nois, fins aquí el vídeo avui amb el nostre avanç, amb la nostra... ostres, un esquelet, vale, no passa res. Tranquil·litat. Fins aquí el nostre dia, el nostre avanç, el nostre vídeo. Jo crec que anem bé. Un zombi! Vaig a matar-lo mentre m'acomiado, d'acord? Quedarà mazo bé. Ai, que em pega! I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Ja sabeu, si és així, li doneu like, us subscriviu, activeu la campaneta i tot el que segueix. Crec que no segueix res. I ara sí, fins una altra.